Zona Z. Hola, hola, hola. Estem aquí a Ràdio Sarrià en un primer programa de la Zona Z. Jo sóc en Gerard. Jo sóc l'Ari. I estem aquí en un primer programa. Aviam, anem a explicar una mica això perquè estem una mica en xoc. Perquè nosaltres havíem estat presentant algun programa, vam fer The Night Club, amb Imagine Plus, vam tenir experiències aquí fent entrevistes, però ara estem en un altre format diferent, estem en una ràdio, amb micròfons bons, no amb micròfons d'ordinador, llavors la cosa canvia una mica. És el primer programa, de fet, que fem en català també, perquè abans es feia amb gent de fora. I avui tenim una persona en el primer programa de la Zona Z, que és d'aquí Sarrià, i té moltes facetes, ha fet moltes coses en aquesta ràdio. Aviam, Àritz, digue'ns en algunes que ha fet aquesta persona. Bueno, ha sigut presentador, no? Sí, Ha sigut entrevistador també. i ha fet alguns reportatges. També. Però és que encara ha fet més coses perquè ell ja ha voltat fent programes per a Espanya. Ha estat fent retransmissions i ha fet de comentarista en partits des de Segòvia, Canàries, entre d'altres llocs. Aviam, donem la benvinguda al programa a en Jordi Paretes! Bona tarda, gràcies. Doncs estem amb en Jordi Paretes, que és presentador del programa Som Esports. I aviam, anem a començar per alguna pregunteta senzilla. I és que, el programa Som Esports, què és? Explica'ns. Doncs és el programa d'esports de Ràdio Sarrià en el qual expliquem de què va o on està l'actualitat esportiva del municipi. El fem setmanalment, això vol dir que fem un resum de què ha passat durant el cap de setmana en quant a actualitat esportiva, competicions, tornejos, entrenaments, qualsevol cosa que hagi pogut passar durant la setmana, doncs intentem portar-la a les zones perquè qualsevol que escolti pugui saber de què ha passat al municipi. Perquè, aviam, tenim entès que faràs alguna entrevista per aquí. De fet, ja n'has fet alguna. Correcte. A part d'explicar l'actualitat, o sigui, jo dic que el programa Som Esports el fan una mica els clubs de Sarrià. Donem veu, o jo poso la veu a l'actualitat que tenen els clubs. Però a part dels clubs de Sarrià, tenim altres esportistes de Sarrià que competeixen fora del municipi, però que també porten el nom de Sarrià arreu. I també els volem donar veu. Fent entrevistes, com pot ser el programa anterior, que vàrem fer una entrevista a pilots de rally que són de Sarrià i tenen un equip de Sarrià i que corren fora. En l'altre programa vàrem fer un ciclista professional. Doncs irem donant cabuda a tots aquests esportistes que potser no són dintre dels clubs, però sí que porten el nom de Sarrià arreu. Vale. I aviam, vindrà força gent aquí a fer entrevistes. Doncs anem a fer una pregunta, ja una mica ens posem en situació. I és que, de tota la gent que vindrà, quina és la franja d'edat que tens més curiositat per entrevistar? A mi la que me fa més il·lusió i més ganes d'entrevistar són els més joves i els més petits, perquè són els que pots treure una mica més de ganes de voler fer coses. També t'haig de dir que els més petits i els més joves els hi costa més parlar que no pas els més grans. Suposo que l'experiència dona aquest punt, Doncs, aviam, estàs presentant el Som Esports i tenim entès, per el que hem vist, que tu havies presentat algun altre programa. Correcte. Explica'ns. Jo vaig començar a Ràdio Sarrià fent programa d'esports, presentant programa d'esports, però durant la temporada d'estiu, que el programa d'esports no feia, perquè s'havien acabat les temporades, doncs feia conjuntament amb altres companys un programa que es deia El Xiringuito, que fèiem cançó de l'estiu, còctels, com fer còctels, provàvem els còctels en directe, els fèiem aquí, i en bevíem tots, i a la gent li dèiem que qualsevol que volgués venir podia vindre, i explicàvem com es feia aquest còctel. Nosaltres, amb això d'Imagine Plus, dintre dels podcasts que teníem plantejats, no va arribar a fer-se, però vam haver-hi la idea de fer un podcast que es deia Mentre ens prenem un mojito, que era entrevistar a una persona mentre estaven preparant un mojito i quan acabava l'entrevista
veure's el Mojito. Però va estar la idea, estaven els convidats ja força tancats, però no va arribar. Pues una mica aquest xiringuito d'estiu anava una mica en aquest sentit, I teníem entrevistats de grups de música locals o de Girona o així, i fèiem això, anàvem fent el còctel mentre fèiem l'entrevista i després tots en bevíem. O sigui que una mica l'idea que havíeu tingut era també aquesta. Vale, i ara l'Àritz et vol fer una pregunta. Volíem preguntar què sents al tornar a Ràdio Sarrià? Pues la veritat que molta il·lusió i moltes ganes de poder tornar a una emissora local que ens la sentim molt nostra i que a més la fem entre tots els col·laboradors, i al fer-la entre tots els col·laboradors pues, te la sents molt teva, no? I al final també me fa molta il·lusió poder donar protagonisme a tots els clubs esportius. En el meu cas, que jo faig un programa d'esports, que tots tinguin, o sigui, la meva obsessió és poder parlar de tots els esports, que no hi hagi ningú que pugui dir, ostres, que a mi jo no surto en el programa d'esports, no? Al revés, jo intento, encara que m'hagi d'allargar una mica el programa, intento parlar de tots els esports, que al final, el que us deia al principi, la meva intenció és ser la veu dels esports de Sarrià. Vale. I aviam, Ràdio Sarrià estrena una nova imatge, té un nou format que s'ha dit que és la de sempre, no, es va dir que era com la de sempre, jo me'n recordo de l'EM, era com... La nova, però la nova com la de sempre, això. Llavors, estrenem nous programes a Ràdio Sarrià, es mantenen programes anteriors amb un canvi de format i coses noves. Llavors anem a fer aquí un petit test. Amb l'Àritz hem preparat un joc i és que et diem diferents noms de programes d'aquesta nova Ràdio Sarrià i ens hauràs de dir qui la presenta. Correcte. I aviam quants n'encertem. Aviam. Vale? Comencem pel primer. Àritz, ens el vols dir tu? La quarta paret. La quarta paret, presentada per en Joan Puigmal, i de col·laboradors té la Dolors i la Tati. Molt bé! Bueno, ja això, amb col·laboradors i tot. Vale, després tenim un programa que ja s'ha estrenat i nosaltres l'opinió, al parlar de cinema, té molt a veure amb nosaltres, és el Setè Art. Correcte, es va estrenar dijous passat i el presenten en Joan i l'Adrià, i també dir que tant el de la quarta paret com el Setè Art, programes nous que no venien de l'antiga Ràdio Sarrià, sinó de la nova Ràdio Sarrià. Sí, això de les novetats heu d'estar molt atents perquè Ràdio Sarrià venen amb coses noves. De fet, la Zona Z també és nova. també és nova. I ara l'Àritz té un altre programa, aviam. Cinema, música i acció. Aquest presentat és de bandes sonores i presentat per la Rosa Soler, una històrica de Ràdio Sarrià, però amb un format nou, també. Sí, perquè, de fet, es va fer una adaptació, perquè aquest programa era tot un, tinc entès, i es va dividir en dos programes, que és el Setè Art i el de Cinema, Música i Acció. Correcte. Que, de fet, el de Cinema, Música i Acció crec que no s'ha estrenat encara. Llavors, estigueu atents també a Ràdio Sarrià, perquè la combinació dels dos programes del Setè Art i Cinema, Música i Acció serà una combinació força potent. I ara passem al següent programa, aquest ja és una llegenda, que és De tot una mica. De tot una mica és un programa fet per un col·laborador que és en Santi Joan i que explica, com diu el títol, de tot una mica. Vale, i ara l'Àritz té la prova de foc. Si es falla aquesta pregunta, ja directament s'acaba el programa aquí i podem marxar a tancar el programa, primer capítol i final de temporada. Llavors, Àritz, endavant, fes la pregunta. El Zona Z? El Zona Z, evidentment, el presenten l'Àritz i en Gerard, que són els protagonistes. Vale, doncs ara, aviam, volem parlar també una altra vegada del Som Esports. Perquè el programa també s'ha reformulat una mica, s'ha renovat. Bueno, en realitat sempre que es fa una nova temporada canvien coses, milloren coses. Llavors volem... Ara s'han estrenat 2 capítols, més o menys, i avui es fa... O sigui, d'aquí... El dilluns passat es va fer el 3è capítol. Vale. Doncs, anem a fer una cosa. Quines novetats ens pots explicar, o sigui, com una exclusiva, que passaran en els propers programes? Una novetat ja l'hem estrenada en aquests 3 programes anteriors, que és les entrevistes Legends, que és una cosa que a Ràdio Sarrià no ho havíem fet mai i que és donar-li veu a esportistes, a exesportistes de Sarrià,
per tindre un arxiu històric de gent que ha participat dintre del municipi, dintre de l'esport sarrianenc, no? I a mi em fa especial il·lusió aquesta secció, que mica en mica la irem madurant. En el segon programa vàrem tindre la primera entrevista a Legends, en el tercer no hi vàrem tindre entrevista a Legends, però mica en mica la irem introduint perquè jo crec que serà una molt bona eina també per d'aquí un temps escoltar com havia sigut l'esport, com és ara i com havia sigut abans. Vale. I ara, Aritz, ens posem una mica filosòfics, ens posem a recordar el passat. Llavors, Aritz, fes-nos la pregunta. Quin programa trobes a faltar de Ràdio Sarrià? Bé, jo crec que em queden pocs que em trobi a faltar, perquè la veritat és que gràcies a molts col·laboradors nous que tenim a Ràdio Sarrià s'estan omplint tots aquests forats que poder teníem dintre la programació, com pot ser música, un programa per joves, que és el que vosaltres esteu introduint i que feia molt de temps que Ràdio Sarrià no hi era, i crec que per això també felicitar-vos. Teatre ja l'estrenem, o l'haurem estrenat, i poder ens quedaria, tenim un forat aquí que poder seria la part política, la part més política, que aquesta és la que ens quedarà poder una mica coixa. Vale. I ara volem fer un recordatori. I és que aquest programa es podrà veure a moltes plataformes. Volem recordar una mica els horaris. Els divendres a les 8 del vespre estarem en directe a Ràdio Sarrià i després, a partir del dissabte a les 12 del vespre, podreu veure el programa en vídeo a YouTube i a Imagine Plus i en àudio a totes la resta de plataformes digitals, com Amazon Music, Spotify, etc. I després també els dissabtes hi haurà diferents retransmissions del programa i coses així perquè el pugueu tornar a escoltar a Ràdio Sarrià i el pugueu posar a la ràdio del vostre cotxe, a casa vostra i on vulgueu. I ara anem a fer una mica de preferències. Què prefereixes? Que el programa sigui en directe o pregravat? Jo aposto fermament perquè sigui en directe. Així ho faig i m'agrada fer-ho perquè, a més, agafant una mica la vostra idea, hem d'intentar que la ràdio, que el so i la imatge els puguem compaginar i que més aviat que tard puguem tindre o un canal de YouTube o un canal de Twitch, alguna cosa que hi posi imatge a la veu de la ràdio. Vale. I ara, Aritz, fem l'última pregunta a l'entrevista perquè passarem a una següent secció, però Aritz, fes-nos aquesta última pregunta. Quina és la teva festa preferida de Sarrià? La meva festa preferida a Sarrià, a mi m'agrada tot el que siguin festes, però evidentment la festa major és la principal de Sarrià. Molt bé. I tu, Aritz, si haguessis de triar alguna? També la festa major m'encanta. Sí? Doncs aviam, esperem ara ja a l'estiu que torni la festa major, però ara posarem una mica de música i ens veiem en 3 minutets a El Debat, que parlarem sobre per què dubtem de nosaltres mateixos. A veces asfixiada por culpa del estrés, del interés y de la fama. Recuerdo que aspiraba a cumplir mis sueños pa' que no falte de nada, nada, nada. Soy lluvia en agosto, sea rara, a veces mar en calma y otras veces cascada. Todo fluye como el agua si lo dejo salir. Por los que siempre están, por los que ya se fueron. Por los días que ganamos, los días que aprendemos. Cada noche pongo una velita y así. Si un día me rompo, sé que tú estás ahí. Me asomo a la ventana, porque las mariposas me recuerdan a ti. Gota por gota soy como el mar. Paso por paso me dejo llevar. En silencio porque todo llega. Granito a granito se forma la arena. Las noches en vela valieron la pena, porque nunca dejé de luchar. Y aunque crucé fronteras de banderas, las uní a cantar. Y en mi cadera esa cadena se quería amarrar, pero ya me solté, con lo lindo me quedé. Por lo que siempre
están, por lo que ya se fueron, por los días que ganamos, los días que aprendemos. Cada noche pongo una velita y así, si un día me rompo sé que tú estás ahí. Me asomo a la ventana, porque las mariposas me recuerdan a ti. Gota por gota soy como el mar, paso por paso me dejo llevar. Una tras otra me levanté, poquito a poco me lo gané. I això ha sigut Agua de Chanel, que s'ha estrenat aquest 12 de gener, que va estrenar el seu nou àlbum, també del mateix nom, que es diu Agua, i aquesta cançó parla una mica de la seva història, del que ha anat passant, i està relacionada amb el debat d'avui, que el debat d'avui es titula Per què dubtem de nosaltres mateixos? I és que aquesta noia, quan va començar amb el Benidorm Fest, per anar cap a Eurovisió, va tenir diferents dificultats per crítiques de la gent, coses que s'ha anat trobant, i amb aquesta cançó la Chanel ha dit doncs jo explico la meva història mitjançant aquesta cançó. Llavors, avui relacionant-lo una mica amb el per què dubtem de nosaltres mateixos, hem posat aquesta cançó. I ara et fem la pregunta, Jordi, i és que per què creus que dubtem de nosaltres mateixos? Bé, jo crec que forma part una mica de la nostra manera de ser, no? Hi ha gent que té més tendència a dubtar, hi ha gent que no té tanta tendència, és una mica d'autoconfiança en un mateix, i també jo crec que quan ets més jove tens tendència a dubtar més de les coses, perquè l'experiència, o no tens tanta experiència com per poder tindre més confiança en tu mateix, no? Vale, i tu, Aritz, per què creus que dubtem de nosaltres mateixos? Per el que deia ell, que hi ha gent que té més confiança en si mateixa, depèn de la infància, de tot el que has passat, i així, potser tens més confiança en tu mateix o menys, no sé. Vale, i hi ha una cosa relacionada amb aquest tema, i és que molts famosos, famosos i no tan famosos, experimenten una cosa que es diu el síndrome de l'impostor en castellà, i això ho he tret de diferents entrevistes, llavors per això ho sé en castellà, i anem a parlar d'això. I és que moltes persones, quan aconsegueixen fer, per exemple, un programa, per exemple, el que fa crec que és de Denver, a la Casa de Papel, va dir en una entrevista que ell sentia que tenia el síndrome de l'impostor perquè no es creia que ell es mereixés estar allà. Llavors, per què creieu que això passa? Bé, és una mica l'autoconfiança en un mateix, no? Això també, l'experiència t'ho aporta, però també és una mica la forma de ser de cada un. Cada un tenim una certa autoconfiança i a lo millor els passos que t'ha fet la vida a vegades t'aporten més confiança o menys confiança, no? I els moments viscuts, si et surten relativament bé, fan que tu tinguis aquest punt més de confiança, que si cada vegada que fas un pas et surt malament, acabes entrant en una desconfiança i això fa que puguis tindre aquest síndrome de l'impostor que deies, no? Val, perquè tu creus que aquest síndrome de l'impostor pot ser, que estigui influenciat per les opinions del públic? Evidentment, i més ara amb les xarxes socials que són instantànies, són al moment, tu pots dir alguna cosa en un programa com el que estem fent ara i als 10 segons algú dir no, que no és veritat el que diu i a més és molt fàcil criticar. I això fa que tu puguis perdre un punt d'autoconfiança. La veritat és que a mi l'experiència m'ha donat que
com deia la meva mare molt temps, era no pot criticar qui vol, sinó qui pot, no? I això també ens ho hem de ficar una mica dintre, no? Que les persones que més ens importen segur que ens diran les veritats. Vale, perquè, Aritz, tu no ho saps, però nosaltres tenim haters. Sí? Sí, aviam, anem a parlar d'això. Nosaltres, no me'n recordo ara quin lloc era, no sé, la Jennifer de Nightclub d'on era? De Xile, de Cuba, d'on era? De Perú, algo així. No, sí, era nativa de Perú, però teníem... Estava visquent a Xile o algo així, era. Vale, no, ja me'n recordo. Estava visquent al País Basc i teníem oients xilenos. Vale, doncs anem a fer això. Això és una mescla explosiva. Sí, no, aviam, és que vam tenir una convidada, vale, que era del Perú, però que estava visquent al País Basc. I li vam fer una entrevista perquè quan vam començar vam obrir un programa d'aquests de videotrucades aleatòries i ens va tocar ella, va ser l'única que en una hora es va connectar. Llavors li vam fer una entrevista, vam fer un joc i així vam començar el programa per començar a veure com fer-ho. I al cap d'una setmana d'estrenar el capítol ens surt a les estadístiques del programa que un 5-6% dels nostres oients eren de Xile. Llavors, a partir d'aquí nosaltres vam començar a gravar la temporada, vam publicar 2 capítols, que ara ja no hi són perquè els estem reeditant, i vam penjar el que es fan molts de programes, que és que es talla un fragment i es penja a xarxes. I vam penjar del capítol que va venir la Maria Olet, bueno, no, sí. La Maria Rodríguez, que ens va dir que no es deia Maria Olet, vam penjar un fragment. El fragment que ella provava cafè amb canella i sal i pebre, i el tall que ballàvem en el carrer. Sí. I al cap d'uns dies pengem l'entrevista que li vam fer a la Fatu, que és la que venia cada setmana en allà, i la Fatu ens deia que, bueno, ens va parlar una mica de matèries i aquestes coses. I després pengem el fragment d'aquestes matèries que odiàvem i aquestes coses, i rebem un comentari a TikTok que ens deia «Però què hacéis aquí? No tenéis la suficiente edad para hacer esto». Que de fet ho estareu veient ara els que estigueu veient el videopodcast o estareu veient ara mateix el comentari. I Aritz, aviam. Gent que ens seguia va comentar, respondre aquell comentari dient que «Què más te da si tienen edad o no?» Aviam, què contestaries tu a aquesta persona si ara la tinguessis aquí davant? Si et digués això ara aquí. És igual l'edat, estem començant, hem d'aprendre i hem d'avançar, no? Hem de progressar a poc a poc, i l'edat és igual. Perquè una cosa, del mateix, és que aquesta mateixa persona no té ni foto de perfil ni té el nom públic. Llavors, tu veus que aquesta persona, si te tingués aquí davant, t'ho diria? No. Vale, doncs ja està, així estem d'acord amb tot. I això és un punt important. I li hem de donar valor a això que dèiem, no? Hem de donar valor a qui dona l'opinió. Si és un perfil amagat, sense foto i d'això, doncs potser no ha de tindre cap valor. I en canvi, si és una persona amb la que... doncs benvinguda a la crítica i a millorar. Però si és una persona que s'amaga... Ja. Cas omís. Sí. Perquè nosaltres, Aritz, aviam, vam fer The Night Club i vam tenir aquest hater i vam tenir un altre que directament ja ens va enviar missatges a la compte d'Instagram del programa insultant. Llavors, anem a parlar un moment d'aquest tema. La gent que es dedica a insultar a xarxes socials, què se'ls hauria de fer a aquesta gent? Passar d'elles, que diguen el que vulguin. O bloquejar-los directament les xarxes. Sí. Jo crec que aquí, però és igual que pel carrer. Si tu et trobes algú pel carrer que t'insulta, trucaràs a la policia perquè li facin alguna cosa. Doncs a les xarxes hauria de passar exactament el mateix. Quan algú insulta o maltracta, fora i no donar-li la importància que té. Jo crec que les xarxes han arribat a un punt que no hi ha control, i al no haver-hi control poden passar aquestes coses. Aquí està el punt que volíem anar ara, i és que de totes aquestes persones que ens van dir aquests comentaris, algunes que eren completament irrespectuoses, el nostre equip, que és el que filtrava aquests comentaris, va fer allò de denunciar a Instagram que hi havia una persona que estava fent el que es diria bullying o acoso, perquè no té terme mig Instagram tampoc, i es va parlar d'això. Llavors Instagram que ens va dir que no hi havia cap comentari que pogués ser ofensiu ni res i que tot estava bé. Llavors, per què creieu que Instagram no fa res sapiguent que hi ha tanta gent que fa aquestes coses?
perquè ells el que volen és tindre gent activa cada dia. Si li vas tenir en compte la gent que insulta i esto, pues et quedaràs sense gent i ells el que volen és produir. Esclar. Correcte. I al final, a la xarxa que és més pública és la que té més seguidors o que té més afiliats, no? I si hi ha una xarxa que va treballant afiliat, acaba anant contra si mateix, no? I al final, no seria gaire ètic buscar la publicitat amb gent que no val la pena. Llavors, fent una mica de conclusió i reflexió final. Si ara tinguéssim aquí els nostres oients del programa que volen començar a fer un podcast, un canal de YouTube, volen fer obres de teatre, qualsevol cosa, i estan preocupats per l'opinió dels altres. Tu, Àrits, què els hi diries? És igual, tu tires, si tens ganes de fer-ho, t'ha de ser igual el que et diguin, tu agafes, t'hi poses, si vols fer-ho amb algun amic, jo he vist algun amic i l'emboliques en el tema, Ja, això ho sabem. I tira, i si et diuen alguna que no t'agrada, pues, o denúncies o el que dèiem, o ignores, i ja està. I tu tens algun truc que els hi puguis donar per passar de l'opinió dels altres? Pues, truc com a tal no hi és, que Simplement- te passo directament. simplement mentre d'una orella Te passo i- directament jo. Vale, i tu, Jordi, què els hi diries? Jo separaria dues coses. Primer, els que insulten o falten al respecte no els hi diria res, els ignoraria totalment i per mi no formen part d'això. I després la gent que et critica el que estàs fent, el que us deia abans, jo crec que s'ha de valorar d'on venen les crítiques. Hi ha crítiques que poden ser molt constructives i com a tal ens les hem d'agafar perquè sempre hem de millorar, evidentment. Tu deies, jo tinc molta experiència a Ràdio Sarrià fent ràdio, però cada dia, un cop acabo el programa, me'l torno a escoltar i valoro el que no he fet bé i el que he fet bé, o sento opinions de gent que realment m'aporta bones idees i me diu, ostres, aquí poder no has fet massa bé, no sé què, i després intento millorar en aquest sentit. O sigui, agafar les opinions que realment valen la pena. Vale, i això molt important, sobretot per vosaltres que ens esteu escoltant. I és que si heu de donar una opinió, intenteu sempre que l'opinió sigui constructiva, que la persona pugui treure d'aquella opinió una cosa per millorar. Si l'opinió és el programa ha sigut una merda, nosaltres, per molt que ens ho digueu, si no sabem el que és el que us ha semblat una merda, no podem millorar. Llavors, si ens digueu, la secció aquesta la podríeu enfocar d'una altra manera, nosaltres podem reconduir una mica el programa perquè us sigui del vostre grat, però si ens digueu de l'altra manera, no traiem res de profit d'allà. Llavors, abans d'acabar el programa, que ja s'està acostant al final, volem dir l'última novetat, que és una cosa molt rara que no s'ha fet mai a cap programa, però aquí ho tindrem. I és que tindreu, a la pàgina web d'Imagine+ mateix, tindreu el que li hem dit la zona Z 24 hores. Què és això? És que nosaltres els programes que anem gravant els podreu escoltar en bucle durant les 24 hores. Llavors, si esteu en classe i voleu, en comptes de posar-lo vosaltres i triar el programa, perquè en tenim molts i ja no sabeu quin triar perquè us agraden totes les temàtiques. Entreu en allà i us tocarà el que us tocarà i l'enganxareu d'on l'enganxareu. Tindrem les cançons del programa i a vegades farem alguns programes que seran tallers de programes que els tindrem en allà, que seran com extras i bloopers i aquestes coses, que no els emetrem per ràdio, perquè són coses que són tallets que passen entre gravacions o a l'hora d'edició, llavors no els podem posar com un programa, però en allà els emetrem com si fos un DVD, que anaves abans allò contenido extra i entraves en allà. Llavors, això ho podreu trobar entrant a l'Instagram mateix d'Imagine+es i trobareu tota la informació en allà. I ara, Àrits, arriba el moment de despedir el programa. Sisplau, tècnic, si ens pots posar aquest temazo, estàs perfecte, el d'Agua de Chanel. I ara ens vam despedir del programa, ens despedim d'en Jordi Paretes. Moltes gràcies per venir aquí a debatir amb nosaltres i parlar amb nosaltres. Moltes gràcies per convidar-me. I Àrits, benvingut a la zona Z. I això, que ens seguiu a xarxes, que estem a xarxes com a Som Zona Z, seguiu a Ràdio Sarrià, @Ràdio Sarrià, seguiu a Ona Sarrià, que són aquí els que mouen els fils de la ràdio, i a tot l'equip de Ràdio Sarrià, per què no? Perquè aquí tots s'ho han currat i estan fent tots programes, i estigueu atents a les xarxes, que aquí venen novetats, venen coses, i ja està, que gaudiu del programa i que ens veiem el divendres que ve a Ràdio Sarrià. Gota por gota soy como el mar, paso por paso me dejo llevar. Oh, oh, oh.
pena, porque nunca dejé de luchar. Y aunque crucé fronteras de banderas, las uní a cantar. Y en mi cadera esa cadena se quería amarrar, pero ya me solté, con lo lindo me quedé. Por los que siempre están, por los que ya se fueron, por los días que ganamos, los días que aprendemos. Cada noche pongo una velita y así, si un día me rompo sé que tú estás ahí. Le asomo a la ventana, porque las mariposas me recuerdan a ti. Gota por gota soy como el mar, paso por paso me dejo llevar. Una tras otra me levanté, poquito a poco me lo gané. Encara no ha acabat la zona Z. Ara tenim fins les 9 una mica de música d'aquesta acusarada i així que quedeu-vos fins les 9 fins que acabi la zona Z. En el pelo, pa' que tú no mires a otra si no me celo. Este amor me tiene ahora y yo no puedo verme loquita por ti. Pensándote paso el tiempo y no puedo vivir así. Hey. A mí me llaman el condenado, porque yo vivo preso tu cuerpo solo por eso, cariño mío para darte un beso. A ti te llaman el condenado, porque vive preso en mi cuerpo solo por eso, papito mío, por robarme un beso. Tú me tienes loco pensándote, hablándole hasta tu foto. Yo sé que tu amor duele y me mata por dentro muy poquito a poco. La gente pregunta, mujer, que por qué yo vivo a tus pies sencillo y así comida no me da de comer. Creo que me expliqué. Porque tú me mientes, creía que tú eras diferente. Estaría, no se ve pero se siente. Estaría ese caballo bebé de tu fuente. Lerele. La mala suerte me trajo, malo desde que apareciste. Te mandé pa'l carajo, porque ya te maté sin querer. A ti te llaman el condenado, porque vive preso en mi cuerpo solo por eso, papito mío, por robarme un beso. A mí me llaman el condenado, porque yo vivo preso a tu cuerpo solo por eso, cariño mío para darte un beso. La ruina yo me busco, por tal de darte el gusto, todo es un disparate, cambio euro por duro, y no creo que me canse para sentirme tuyo. Condenado a quererte, me tapa para siempre con el grito oscuro. Flores en el pelo, porque tú no mires a otra si no me celo. Este amor me tiene ahora y yo no puedo verme loquita por ti. Pensándote paso el tiempo y no puedo vivir así. Hey. ¿Qué pasó entre nosotros dos? No sé, nadie puede explicar lo que nos une. Se quedó en el coche tu perfume. Pasaba por la playa como de costumbre a trabajo, y un destello que no era una ola sino una sirena. Me hizo así con las manos de lejos, creo que pa' que fuera y pudiera apreciar su culo lleno de sal y arena. Cuando vi ese culo, una arena y sal, yo ya sabía que me iba a enamorar de ese culo. Una arena y sal, yo ya sabía que me iba a enamorar. Culo, una arena y sal, yo ya sabía que me iba a enamorar de ese culo. Una arena y sal, yo ya sabía que me iba a enamorar.
el corazón y yo te marco el cora con el bronceador. Una cadena con mi nombre en oro pa' que brille hasta cuando no te da el sol. Bebé, no sé por qué me enamoré, pero sé que cuando vi ese culo con arena y sal, yo ya sabía que me iba a enamorar. Ese culo con arena y sal, yo ya sabía que me iba a enamorar. No hay ni que decir qué pasó después de la una. La mami lo sabe bien, pero a mí aún me queda laguna. Su mira parece más que me da que su cuerpo lo hizo la NASA. Da igual lo que haga porque ella siempre arrasa. Menos mal que te vi en la arena como a 1 kilómetro de mí. Fuego es lo que me hace sentir. Tírame un día pa' volver a repetir. Menos mal que te vi en la arena como a 1 kilómetro de mí. Fuego es lo que me hace sentir. Tírame un día pa' volver a repetir. Cuando vi ese culo con arena y sal, yo ya sabía que me iba a enamorar. Ese culo con arena y sal, yo ya sabía que me iba a enamorar. Cuando vi ese culo. Se te nota la carita que eres cara, tan así calada, dulce y delicada. Ya lo sabes, pero hace como si nada. Estás acostumbrada a todas las miradas, pero no sabes cómo romper la tensión cuando estamos solitas tú y yo. A todo lo que me digas te daré la razón. Si me lo mueves así, ya. La veo pasar y pierdo la cabeza. La quiero cuidar, pero también morderla. No sé disimular cuando estoy cerca de ella. Se me nota demasiado que yo quiero comerla. Vuelta y vuelta, me gusta poco hecha. Hacer la cama tacha, tú ponle fecha. Que yo te quiero vuelta y vuelta. Me gusta poco hecha. Siempre estás al dente, yo sé que siempre estás al dente. Pero no sabes cómo romper la tensión cuando estamos solitas tú y yo. A todo lo que me digas te daré la razón. Si me lo mueves así, ya. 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 Pero si quieres pelea, vamos a pelear por esa boquita si me dejo ganar. Hasta el techo me gotea, si tú me gateas, deja que vea un poquito más, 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 más.
Aunque ahora lo mido en base a cuánto sufrí. Todavía falta ver, también descubrir. Escupo lo que antes no podías decir. Errores que logré corregir. Perra, me hice solo el Bondi 2P antes de que me llame el Gonza, era fan del beat. Hoy me voy al sol porque Dios me llamó desde el downtown. Debo despertar porque no se acalora mi alma, pero me salvé. La neblina logré ver el alba y sonar a la cuta en mi nombre y mis valores me cubren la espalda. Mezclo flows, estilos y conceptos. Lo vas a hablar, te me pone contento. Te peleé aunque parezca más muerto. Llamo a la muerte pero hoy no contesto. Le doy gracias a quien me traicionó y me vi en situaciones que espantan. Ahora el negro Catinga te canta y tuve suerte, el camino me apilló. Los flows no se desgastan ni entre caídas y astucias. Me hice capitán de industria y otras parecen de gangsta. Money maker y make punga. Estoy con mis reales ahora más que nunca. El tiempo de a poco respondió a un par de preguntas. Sigo con quien en las últimas fumó en segunda. Hoy me voy al sol porque Dios me llamó desde el downtown. Debo despertar porque no se acalora mi alma, pero me salvé. La neblina logré ver el alba y sonar a la cuta en mi nombre y mis valores me cubren la espalda. No soy rico ni me siento por salir del barrio. Me siento bien, mis dos abuelas siguen respirando. De niño pensé que a los 16 iba a morirme y con 16 que llego a los 20 millonarios. O por lo menos pasa viendo por lo que pasa. Ojalá pudiera mostrar a mis ángeles lo que logré. Por eso un comentario no me afecta. Mi vida está perfecta, pero me pusieron de enemigo a mis hermanos. Cuanto lo que me robaron fueron ellos. Pegué un temato global y todavía no veo un peso. Vi como lloró mamá angustiada por no haberse rescatado del puñal que me clavaron en mis ojos. Ahora por San José me miran de reojo porque lo logré antes de poder terminar el colegio. Sin tomar ni doparme, pagar ni plagiar o plagiar. Mi fe grande, por eso hoy me voy al sol porque Dios me llamó desde el downtown. Debo despertar porque no se acalora mi alma, pero me salvé. La neblina logré ver el alba y sonar a la cuta en mi nombre y mis valores me cubren la espalda. Hoy me voy al sol porque Dios me llamó desde el downtown. Debo despertar porque no se acalora mi alma, pero me salvé. La neblina logré ver el alba y sonar a la cuta en mi nombre. Mírame, esta vez sé que no hay marcha atrás. Nada va a impedirme continuar intentándolo 1000 veces más hasta el final. Imagíname levitando en el Everest, teledirigiendo icebergs, dando vueltas como un vendaval. Soy capaz, déjame sentir. Este es mi momento de contradecir a todos los que se olvidaron de mí. Y este es mi momento, me quema por dentro. For all of you that don't speak Spanish, this is a message for the ones that didn't believe in me. Well, guess where I am, honey? I made it, and I'm here to stay. I'm here to stay. Here to stay. I'm here to stay. Here to stay. Here to stay. Muévete, abandónate a este ritmo cruel que no va a parar, fuera de control. Una sin razón, un no sé por qué, para qué o con quién. Perdoneu que no he parlat català i de casa no s'ha de renunciar. Em saluden quan passo pel carrer, no m'atava dic xispa si ho ve. No m'importa arder, ya todo da igual. Es cuestión de fe, no retroceder y reconocer que jamás me rendí. Here to stay. I'm here to stay. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Here to stay.
no sempre trece. Entorno la cada cop que la veig. I hago la seca si t'aprops ja t'encén. Si t'ha mullat t'aparem veient els navats t'atarem pagar. Pornography and sex deviation have always been with mankind. Sexual sadism, wild, flagrant abuses of the God-given gift of sex. Em provocava amb la mirada, quan parlava jo no pava i feia veure que no m'adonava. Seva cintura ben pegada, quan ballava la notava i feia veure que no m'importava. La mossego, em controla amb el seu pas i m'arrossego, sota els seus peus, el seu pas amb més de fer-ho. La fantasia amb l'escripció ja no em despego. Ai, si t'hi pego. סתם ערימה של זיכרונות, של רגעים שלמים טובים בתוך תמונות, מחולקות אצלי בלב לפי תקופות, חלקן טובות, חלקן טיפה פחות. איך כל פעם, פעם, אתה הולך, אתה חותך, מה הטעם, אתה חוזר ומצטער. אמרת אני משוגע ואת מהממת, זרקת אותי לאוויר בקושי נושמת, השארת אותי והלכת מכאן. אם אתה כאב אותי כמו תעניין, אם אתה כאב אותי כמו תקווה, תגידי לי מה את עושה, על מה את נלחמת, חצי נמרה, חצי מטומטמת, בסוף אתה חוזר אליי לא מעוניין. אם אתה כאב אותי כמו תעניין, אם אתה כאב אותי כמו תקווה, אם אתה כאב אותי כמו תעניין, אם אתה כאב אותי כמו תעניין. סתם זה היה סתם מלוכלך, אבל יצאתי חזקה מזה כל כך. את כל הדברים ששרת כדאי שתשכח, זרקתי הכל כבר אין מקום הבא. לא הפעם, הפעם. אתה הולך, אתה חותך, מה הטעם, אתה חוזר ומצטער. אמרת אני משוגע ואת מהממת, זרקת אותי לאוויר בקושי נושמת, השארת אותי והלכת מכאן. אם אתה כאב אותי כמו תעניין, אם אתה כאב אותי כמו תקווה, תגידי לי מה את עושה, על מה את נלחמת, חצי נמרה, חצי מטומטמת, בסוף אתה חוזר אליי לא מעוניין. אם אתה כאב אותי כמו תעניין, let's go. אם אתה כאב אותי כמו תעניין, אם אתה כאב אותי כמו תעניין, אם אתה גבר אותי כמו תעניין, אם אתה גבר, אם אתה גבר אותי כמו תעניין, וואו, אמרת אני משוגע ואת מהממת, זרקת אותי לאוויר בקושי נושמת, השארת אותי והלכת מכאן. אם אתה גבר אותי כמו תקווה, תגידי לי מה את עושה, על מה את נלחמת, חצי נמרה, חצי מטומטמת, בסוף אתה חוזר אליי לא מעוניין. אם אתה גבר אותי כמו תקווה,
תקוו תגמור תקווה Pueblo leyenda, como Madonna en los 90. Cuando entro yo cierro la tienda, la pasarela tiembla, la tela no inventan. Pero cuando se apaga la TV, se siente bien portarse mal. No vamos a desconocer, hoy me va a conocer la versión original. Porque ahora que nadie nos ve, vamos a hacerlo profesional. Nos vamos a desconocer, hoy vos vas a conocer la versión original. Flash, flash, pose, pose. Mira mi cara en portada de Vogue. Diva argentina, doy clases de flow. Ya mucho tiempo que arriba en el top, stop. Pongo los dramas en off, mientras vos le pones play a mi song. No tengo tiempo, no sé ni quién sos. Yo solo veo a mi gente en el show. Dulce como miel y duele como tacas en la piel. Salté el vacío sin caer y al renacer hoy puedo ser cuando nadie me ve. Cuando se apaga la TV, se siente bien portarse mal. Nos vamos a desconocer, hoy vos vas a conocer la versión original. Porque ahora que nadie nos ve, vamos a hacerlo profesional. Nos vamos a desconocer, hoy vos vas a conocer la versión original. Porque ahora que nadie nos ve, vamos a hacerlo profesional. Nos vamos a desconocer, hoy vos vas a conocer la versión original. Every time I fall down, as soon as I hit the ground, remind me who I am, yeah, and I'll get back up again. I'm getting up, yeah. This is my master plan. I'm gonna take a stand. Take it or leave it. I am what I am. I believe that I can. I'm gonna take command. Take it or leave it. I am what I am. I am what I am. I am what I am. Plans and back with your defeated. I'll make them understand, yeah. Take it or leave it. I am what I am. Devils inside my head. Late at night in my bed. It's time I shut you up, yeah. 'Cause I think I've had enough. I've had enough, yeah. This is my master plan. I'm gonna take a stand. Take it or leave it. I am what I am. I believe that I can. I'm gonna take command. Take it or leave it. I am what I am. I am what I am. I am what I am. Plans and back with your defeated. I'll make them understand, yeah. Take it or leave it. I am what I am. Ooh, yeah. Oh, yeah. Oh, I am what I am. I am what I am. This is my master plan. I'm gonna take a stand.